i prioritari posar en valor les qüestions culturals, patrimonials, històriques i arqueològiques, del qual la província de Castelló és, sense cap dubte, un referent. No de baix tenim com a patrimoni mundial els abrics de les pintures rupestres i, per tant, estem molt satisfets i anem a continuar treballant en aquesta línia.